Som en Llorenç Burxet, vos presenta el nostre vi Macada i ara estem a les vinyes de Son Morell, aquí a Muro, en el nostre celler, i això és un vi de criança, un vi molt especial que fem nosaltres en el nostre celler. És un vi amb moltes notes balsàmiques, moltes notes de fruita madura i que ens recorda molt la terra que on ha estat cultivat el raïm. Penseu que nosaltres aquí estem just a l'espai natural de la Bufera, pràcticament a nivell de la mà, i aquí els raïms se comporten d'una manera bastant diferent i donen unes notes bastant especials. És un vi amb molta fruita madura, molta compota. Ja mencionat la seva criança dins barrica, li dona molt de volumen. És un vi que hi diu molt bé, en cans en el fons, cans vermelles i sobretot cans greixoses i cans amb molta estructura i molt de bon cos. Salut!